els grups de recerca que hi ha això. Clara Campàs Moya formava part durant la seva tesi doctoral del grup de recerca que va descobrir el 2003 la cadecina. Aquest fàrmac permet revertir el procés de la leucèmia linfàtica crònica atacant només les cèl·lules afectades per aquest càncer. És per això que des de la jornada de talent local d'aquest dimecres a la Biblioteca de Cardedeu se l'ha convidat a explicar la seva experiència en la investigació científica. M'agradaria transmetre la il·lusió del que és fer recerca per tractar aquest tipus de malalties, explicar-vos com funciona el dia a dia d'una persona que es dedica a la investigació, intentar explicar-vos també que la investigació no és només estar en un laboratori amb una bata blanca, això és una part de la recerca, però hi ha tota una altra part que té a veure amb la inversió que hi ha al darrere, amb la gestió dels projectes, amb la gestió dels assajos clínics, amb com portar un medicament al mercat. La Clara ha posat de relleu la importància del treball en equip durant el procés investigador. La passió, les habilitats personals, la paciència i l'esforç són per a aquesta científica les claus de qualsevol carrera professional. Des del seu punt de vista, la col·laboració entre els organismes públics i les farmacèutiques és el futur de la investigació científica. Disciplina de treball fins a acabar-te de trobar amb aquest miracle dit a cada cine.